La Generalitat i el govern espanyol declararan les zones afectades pels aiguats de fa un mes com a greument afectades perquè la Diputació pugui demanar subvencions. Les administracions han valorat els danys i la xifra entre les tres supera els 5 milions d'euros. El ple de la Paeria ha aprovat una moció de rebuig a la sentència de l'1 d'octubre i de condemna a la violència dels dies posteriors, però rebutja una moció dels CDRs que demanaven la reprovació dels cossos de seguretat i l'expulsió de la Policia Nacional i la Guàrdia Urbana. L'ICG Força Lleida visita la pista del Huesca amb l'objectiu de trencar amb una ratxa de 4 derrotes consecutives. Els de Serna arriben al xoc amb la baixa confirmada de Pa Mor. La Sala Marçà de Tàrrega acull l'exposició Autors de Pedra i Ferro, un recull que inclou obres d'autors urgellencs com Pere Ferrer, Moixé Natan, Manuel de Pedrolo o Josefina Solsona. Un mes després dels aiguats que van afectar les Garrigues, les administracions implicades en el repartiment d'ajuts i valoració de danys continuen lluitant per arribar a tothom. Els danys afecten principalment a camins i carreteres i abastiments d'aigua. La Generalitat i el govern espanyol han confirmat que es declararan les zones com a greument afectades perquè la Diputació pugui demanar subvencions. Ens vam comprometre a fer-la amb la informació que podíem tenir disponible un mes després dels fets. I un mes després dels fets, podem dir, amb un punt d'agraïment per tots els que han treballat, que tenim una aproximació prou forta al que ha estat les peticions i valoracions de danys que han fet els diferents ajuntaments i ens locals. La subdelegació del govern espanyol ha fet una valoració de l'emergència en restituir els serveis que puja a 5,1 milions d'euros, igual als de la delegació de la Generalitat. La Diputació ha valorat els danys en àmbit de viabilitat de camins i carreteres de la seva titularitat en 3,9 milions d'euros. I el següent pas serà, d'aquí aproximadament 10 dies, totes les administracions ens tornarem a trobar amb un nivell ja més tècnic per posar sobre la taula, amb una visió de cooperació interadministrativa, totes les actuacions que calgui fer per destriar bé i tenir la certesa que entre tots podem cobrir el màxim possible, cadascú de les seves competències, tots els danys produïts. Pel que fa a l'arribada dels ajuts, els públics poden arribar a trigar uns 6 mesos. Les indemnitzacions d'assegurances privades seran molt més immediat. Aquesta és la N240 al seu pas entre Lleida i les Borges Blanques. Actualment hi passen al voltant de 13.000 cotxes i camions a diari, una xifra que es podria reduir als 3.500 quan s'alliberi l'autopista AP2 a l'agost del 2021. Aquesta és la reducció que calcula l'associació RESCAP2, la qual també ha valorat positivament el resultat de l'estudi realitzat per Foment sobre redistribuir el trànsit de l'autopista un cop s'hagin aixecat les barreres. El Ministeri preveu la implantació de 3 accessos més, a banda dels dos que ja té, a les Borges i l'Albi. Una gran virtut d'aquest estudi és que ja contemple una cosa que nosaltres fa molt temps que reivindiquem, que és el disseny dels accessos, és a dir, els tres accessos té Aspe, Puigverd, Castellans, Juneda i Espluga de Francolí, Vimbodí. Des de l'associació asseguren que l'autopista està pagada des de l'any 1995 i que la seva gratuïtat descongestionarà el trànsit a l'autovia A2. En aquesta via cada dia hi passen 34.000 vehicles i calculen que es podria reduir als 27.000. L'autovia està dimensionada per 40.000 vehicles i en porta 34.000. Això vol dir que hi ha determinats moments que no és fluida i s'està demanant d'ampliar-la, però el Ministeri de Foment sap, i nosaltres també sabem, que una part d'aquest trànsit que ara va per allà, a partir de que s'alcin les barreres, passarà per la P2. Mentre no es tregui el peatge a la P2, la plataforma insisteix en reclamar a la Generalitat que s'obligui als camions a passar per aquesta via en el tram de Lleida a les Borges Blanques. D'aquesta forma asseguren que es reduiria la sinistralitat a la N240, una mesura que ja es va adoptar l'estiu passat des de la capital de les Garrigues cap a Montblanc.
Els 15 vots d'Esquerra, Junts per Catalunya i Comú de Lleida han permès al ple de la Paeria aprovar una moció de rebuig a la sentència del procés, així com la violència generada arran de les protestes ciutadanes. La moció, promoguda pel mateix equip de govern, trasllada a la comissió de l'1 d'octubre la investigació de les actuacions policials i posa en dubte la pròpia sentència. També demana una taula de diàleg per resoldre el conflicte, a la qual cosa també li ha donat suport el grup socialista. Que arran de la sentència maleïda, molts dels drets fonamentals i consagrats també en la famosa i immodificable Constitució espanyola seran vulnerats i hauran mutat amb una simple signatura en nom del rei. Un diàleg sincer per part d'ambdues parts, dins sempre del marc de la llei com a element bàsic per la convivència. Una llei que, si no ens agrada, hem de lluitar per canviar-la, però sempre dins d'aquesta, perquè és l'única via per lluitar contra l'arbitrarietat del poder. No hi ha donat suport Ciutadans, que ha recordat les destrosses que es van produir en el mobiliari urbà durant les protestes i ha criticat a l'equip de govern a l'hora de posar en dubte la sentència dictada pel Tribunal Suprem. Tampoc ha votat a favor el Partit Popular, que ha destacat que molts ciutadans el que volen són solucions als seus problemes i que estan cansats del monotema, segons han qualificat. El primer punto del acuerdo es reconocer el carácter estrictamente cívico y no violento del movimiento independentista. Les leo de nuevo la relación de daños que se han provocado contra los bienes de este ayuntamiento. ¿Pueden hacer un esfuerzo y convertirse en pioners a Cataluña y abandonar el discurso procesista que només promou la desidia de enfrentamiento? Prèviament a aquesta moció, el ple ha rebutjat una altra promoguda pels CDRs de Lleida, que reclamava una posició ferma de l'Ajuntament respecte a les actuacions policials, exigint la retirada de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, així com també la dimissió del conseller d'Interior, Miquel Buch. El ple municipal de Balaguer va aprovar aquest dijous una nova modificació de la taxa reguladora per la prestació dels serveis i activitats físiques referent al casal de la Palla Bacara i el nou calendari fiscal per l'any 2020. Tots dos punts van ser votats per unanimitat pels regidors del plenari. El debat més extens de la sessió es va esdevenir amb la moció pel rebuig a les actuacions policials realitzades en les manifestacions post-sentència presentada per la CUP. El text demanava, entre altres acords, la destitució del conseller Buch, la dissolució de les brigades mòbils de la policia dels Mossos d'Esquadra, la retirada dels cossos policials estatals del territori català i la dimissió de la delegada del govern, Teresa Cunillera. El regidor de Balaguer, ara sí, Joan Pla, va abstenir-se. Per la seva banda, el Partit Socialista no es va mostrar d'acord amb part del text de la moció i va manifestar el seu vot en contra. Si ens concretem amb el que és la moció, que és l'actuació policial, bé, nosaltres no creiem que hagi sigut en general una actuació fora de lloc. També comentar que les manifestacions d'inici sempre eren pacífiques, no hi havia cap motivació violenta ni per anar cap a la violència. El que passa és que les actuacions policials sí és cert que eren més aviat per anar a provocar. Pel que fa al grup municipal de Junts per Balaguer, en un primer moment van mostrar la intencionalitat de votar en contra, ja que tot i que compartien bona part de l'exposició de la moció, no compartien part dels acords presentats. Finalment, i després de que el regidor de la CUP acceptés les esmenes proposades pel grup municipal d'Esquerra per tal de que la moció es pogués aprovar amb l'àmplia majoria del ple, el sentit del vot de Junts per Balaguer va canviar. La moció es va aprovar amb 13 vots favorables, 3 vots en contra i una abstenció. El ple també va aprovar amb 15 vots favorables i 3 abstencions una moció en defensa de la llibertat d'expressió i la iniciativa política al Parlament de Catalunya presentada pel grup municipal d'Esquerra. L'equip de govern de l'Ajuntament de Tàrrega, Esquerra i CUP, amb el suport del PSC, van desestimar el recurs de reposició del grup de Junts per Tàrrega en contra del repartiment que s'ha fet dels representants de cada grup en les comissions informatives. Diuen que han reduït els representants de Junts per Tàrrega per afavorir el PSC. En el darrer mandat el que vam fer és renunciar a l'equip de govern majoritari a un regidor perquè en poguessin tindre l'oposició. L'actual equip de govern ens deixa sense un regidor a les comissions per donar-lo al PSC. Tots veiem i entenem el per què és. El senyor Caro s'ha fet referència a l'import econòmic, bueno, deu ser el seu també. Quan vam preparar el cartipàs vam basar-nos estrictament, vam seguir el model exacte que tenien ells fins ara. Per tant, no vam canviar absolutament res. I llavors ens van vindre amb aquest recurs perquè volien tenir més membres en certes comissions. I bé, jo només entenc que aquest canvi de posicionament del que tenien quan eren a govern i el que volien ara ser en oposició ha de ser un tema econòmic, vull dir, simplement. D'altra banda, el ple va aprovar la desafecció
d'uns terrenys que cediran a la Generalitat per ubicar-hi la nova estació d'autobusos i es va aprovar l'expedient d'expropiació d'uns altres terrenys que es destinaran a zona verda al voltant del castell. Els alumnes de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida han tornat a preparar el sopar del xup-xup solidari. Enguany el menú aposta de nou pels productes de proximitat com la pera de Lleida i les hortalisses de l'Horta. Abans, però, els comensals han pogut gaudir d'uns aperitius elaborats per diferents agrupacions gastronòmiques locals. Aquesta desena edició del xup-xup ha tornat a ser un èxit i ha plegat a més de 300 lleidatans i lleidatanes. Hem superat ja tots els rècords i estem, suposo jo, que al màxim de la capacitat de l'Escola d'Hostaleria. Estem al voltant dels 315, o sigui, és fantàstic. Suposo jo que el que deia abans, no? Que la entitat a la qual va dirigit els beneficis d'aquest sopar és el gran reclam del sopar. I és que ha quedat palesa un any més la solidaritat dels lleidatans. Enguany s'han recaptat 12.000 euros que es destinen, com cada edició, a la Fundació Arrel Sant Ignasi, una entitat que ajuda persones sense llar o en situació de vulnerabilitat. De fet, enguany s'han atès a una vuitantena de ciutadans que viuen al carrer, una xifra que es va mantenint al llarg dels mesos. El que s'hi han augmentat són les persones en exclusió social. Tot i que hi ha persones que potser han aconseguit un llit, no tenen res més, continuen immerses, bueno, només tenen de companya la solitud, que no és massa bona companya, no tenen res més, i els que tenen un petit ingrés, no, perquè cobren algun tipus de pensió o així, tampoc no és suficient per sortir-se de la situació d'exclusió social. Esdeveniments com aquest ajuden a millorar la situació d'aquests ciutadans. Ja són prop de 950 persones sense ingressos les que ha atès Arrels amb el que portem d'any. Els avis i àvies de les residències geriàtriques de la comarca de la Noguera participen un any més en la campanya Avis Solidaris. En total ja són 15 edicions d'una campanya ideada per Creu Roja amb la que es pretén mantenir actius socialment els avis i àvies de la comarca elaborant petites artesanies que posteriorment es venen en mercats i fires. Per altra banda, es busca sensibilitzar envers aquella població que viu en risc de pobresa o pobresa extrema. A la residència de Sant Domènec de Balaguer ja fa 12 anys que els residents que ho desitgen col·laboren voluntàriament amb aquesta activitat per tal de captar fons per la campanya de Reis de Creu Roja Joventut. És un projecte que aporta moltes coses. Primer, a nivell personal, pels residents els aporta l'oportunitat d'ocupar el seu temps d'oci de forma útil. Després també els aporta autoestima, perquè es demostren amb ells mateixos que, tot i l'edat, tot i les dificultats que un pugui tenir quan sigui gran, poden fer moltes coses a nivell social. Poden fer, doncs, això, unes labors que després tenen un benefici social, que són, doncs, participar en la campanya de Reis de la Creu Roja. Els avis han elaborat des del passat mes de setembre tot tipus d'artesanies acompanyats dels voluntaris de Creu Roja, petites obres d'art que guanyen valor amb la seva finalitat solidària. Articles de llana, bufandes, bufs, mocadors fets de ganxet, puntilles, algun treball de manualitats. Se sentien molt útils perquè per lo menos se sentien, mira, nosaltres estem aquí a la residència, però tot això que fem té un motiu, no es fa per fer i després deixar-ho, no. Té un motiu que després se vendrà. En la campanya 2018-2019, gràcies a aquesta recaptació, es van poder atendre una vuitantena de nens i nenes d'arreu de la comarca de la Noguera. L'Alt Urgell ha celebrat el Dia del Mestre, ho ha fet amb un dia de retard. Dijous a la tarda ha tingut lloc una conferència tertúlia a càrrec del psicopedagog Daniel Gavarró sobre com ensenyar a pensar als alumnes. Ha assegurat que els adults pressuposen que els infants els entenen. Quan tu dius pensa, fixa-t'hi, para atenció, estudia, tu creus que saben el que han de fer, però què vol dir estudiar una tombarella? Com s'estudien les taules a multiplicar? S'estudia igual una poesia que una obra d'art? O nosaltres explicitem els processos mentals que l'alumnat ha de fer, o si no cadascú farà el que li sembli. I és molt possible que molts alumnes que estiguin suspenent, estan suspenent simplement perquè no segueixen un procés mental adequat. La feina del docent és explicar el procés mental i això passa perquè el professorat esdevingui un model. I primer jo he d'explicar com jo penso, després he de convidar el grup a seguir aquests mateixos passos, per tercer, finalment, individualment els alumnes dominin els passos dels diferents tipus de pensament i, últim cas,
l'utilitzin de forma lliure i creativa. Però hi ha coneixements que no permeten la creativitat. L'ortografia no permet la creativitat. En canvi, hi ha un altre tipus de pensament determinat, que és el pensament físic, que permet la creativitat extraordinària per poder fer esport, per poder fer teatre, per poder fer dansa. Molt bona rebuda del professorat en aquesta activitat que ha organitzat el Centre de Recursos Pedagògics de l'Alt Urgell-Cerdanya. Des de fa 25 anys, Bellver de Cerdanya reclama l'ampliació de l'Escola Mare de Déu de Talló per convertir-la en una escola-institut. Tot apuntava que el nou centre seria finalment una realitat. L'Ajuntament ja n'havia redactat el projecte i també s'havia compromès a assumir el cost de l'obra. Ara, però, el Departament d'Ensenyament ha frenat l'ampliació argumentant que l'escola no té prou alumnes per oferir també estudis secundaris. Des de l'Ajuntament no entenen aquesta decisió i consideren que tenir una escola-institut és vital pel municipi. A més, preveuen que si Bellver pogués ampliar el centre educatiu fins a quart d'ESO, famílies de poblacions properes optarien per matricular-hi els seus fills. Ja disposàvem dels terrenys, disposàvem dels diners i que podíem començar les obres quan volguessin. Em treuen els números, doncs, per exemple, d'aquest any de P3. Aquest any a P3 doncs, només n'hi ha 7, però, ai, 9, però és que l'any que ve n'hi ha 18. Jo suposo que el fet de fer una escola-institut aquí hi ha una zona d'influència bastant important que jo crec que abasta des de Baix a Martinet fins a Dalager o a Alp. Tot i la negativa del departament, l'equip de govern no abandonarà el projecte i ara estudia altres localitats semblants a Bellver que sí disposen d'escola-institut. Estem veient que hi ha pobles amb menys ràtio, amb menys població i que realment ho estan aconseguint. Llavors és qüestió, doncs mira, de continuar la lluita i a veure fins on podem arribar. La nova infraestructura donaria servei als gairebé 150 alumnes que té actualment l'escola i a la zona escolar rural Verí de Batllia, és a dir, nens i nenes procedents dels col·legis de Lles, Martinet, Prats i Prullans, a més dels que els pogués interessar el seu projecte educatiu. Així els alumnes estalviarien els desplaçaments actuals fins als instituts de secundària de Puigcerdà o la Seu d'Urgell i també els serveis de menjador. Uns 250 alumnes de totes les escoles de primària de Balaguer han participat al llarg d'aquest divendres al matí en una nova edició de la Gincana Maratoniana, que ja fa 5 anys que treballa per establir hàbits saludables entre els més joves. Jo busqués dos objectius. Un, en primer lloc, és treballar els hàbits saludables en dues línies. Una, amb el tema de l'alimentació, i l'altra, també, amb el tema de l'activitat física i el lleure regular, de forma regular. L'activitat, que va néixer arran d'un treball de recerca d'un alumne de batxillerat, ja es fixa en el Pla de Dinàmica Educativa de la ciutat amb l'objectiu que els joves dediquin més temps a la pràctica de l'esport. Segons xifres que tenim avui en dia, gairebé el 80% de la població no practica una hora d'activitat física diària i és un dels temes de que a nivell preventiu ens aniria molt bé, a nivell de saludable i a nivell d'hàbits saludables, que aquestes xifres se poguessin reconèixer una miqueta i transmetre això és el que volem a tots els joves i pugueu fer ja des de la bona base. Ja. La jornada també té una vessant solidària amb els donatius que els centres participants destinen a la investigació contra les malalties minoritàries. El Força Lleida s'enfronta aquesta nit a l'Osca per intentar tornar al camí de la victòria. Els lleidatans porten 4 jornades consecutives perdent, però asseguren que no senten cap pressió. Els lleidatans arriben 15ens a tan sols una plaça del descens i tenen els seus màxims perseguidors a una victòria. Per tant, els negres necessiten guanyar. Això sí, als de Jorge Serna encara els hi queda un partit pendent. És un rival d'un nivell a priori similar, no? O d'unes, bueno, de unas condiciones a priori muy parejas con nosotros, ¿no? Pues que tenemos que cada año prácticamente reinventarnos, que prácticamente cada año tenemos que apostar por jugadores desconocidos, que bueno, que buscamos un tipo de juego en algunas cosas similares, ¿no? En la fuerza, en la intensidad, en la velocidad, en el ritmo. Una de les claus del partit serà dominar des de la defensa, ja que habitualment el rival acostuma a sotmetre molt des de la zona defensiva, cosa que volen aprofitar els lleidatans que sortiran amb la intenció de dominar des del primer minut. Luego es muy importante parar a jugadores, a Carter, muy importante parar a Carter, muy buen jugador, está en un estado de forma buenísimo. Luego tienen un juego interior muy compensado, Escara, Busetich, Grabauskas, tienen mano, tienen dureza, tienen 5s que tiran. El Força Lleida no compta amb Pamor en un partit que juga avui a les 9 del vespre a Osca.
S'ha acabat la primera volta de la Lliga i l'Iler d'Auto Pardinyes ho ha fet amb un balanç de només 3 victòries. Els lleidatans que debuten a l'Eplat han fet una primera part de la Lliga irregular. Tot i això, les victòries podrien ser més si els partits que s'han resolt en l'últim segon la victòria hagués caigut al seu costat. Irregular, no? Crec que pues, portem una primera volta irregular en el sentit de, pues, bueno, vam començar a nivell de resultats a 0-5, no? I com a que ens costava adaptar a la categoria. També és cert que vam tindre moltes baixes, no? Sobretot jugàvem sense pivots i aquest fet crec que ha condicionat una mica l'inici i a poc ha anat creixent l'equip, no? I llavors, pues, bueno, jo estic molt content a nivell d'esforç i a nivell de compromís de l'equip, però sí que si vas a mirar els resultats pues és una mica irregular. No? Al final, pues, bueno, crec que l'equip competeix i ens falta fer aquell punt madurativo. Un d'ells, el que els va enfrontar al Barris Nord contra el Barça B, el primer de la Lliga. Els blaugranes van imposar per un ajustat 67-69. Aquest dissabte a Barcelona els lleidatans buscaran fer el seu joc i sumar un triomf més. Jo crec que aquesta setmana ens hem de centrar molt en el que fem bé nosaltres, no? Intentar potenciar les nostres virtuts, a fer un parell de retocs, sobretot ajustant-nos al rival, però el Barça és que té autèntics jugadorassos, no? Te pot fer mal interiorment, exteriorment. Llavors, pues, bueno, crec que ens hem de centrar molt en nosaltres, en fer les coses que fem bé i després pues, veurem el partit com va. El partit es juga a Barcelona a 3:15 del vespre, demà dissabte. Trencar la ratxa de 3 derrotes consecutives és l'objectiu del Lleida Llista aquest cap de setmana. Els Albert Folguera visiten una de les pistes complicades de l'Hockey Lliga, la del Noia, un equip que també està ensenyant aquesta temporada la seva cara més irregular. El tècnic dels lleidatans, Albert Folguera, insisteix en que, tot i les 3 derrotes, cada partit és diferent. Bueno, els errors, les circumstàncies, el que sigui, ha fet que no hagi estat així i els últims 3 partits doncs, bueno, hem perdut a la pista al Reus, 2-1 lluitant fins al final, aquí amb el Barça 0-6 i l'antepenúltima amb el Caldes aquí 1-5. Bueno, un partit que en teoria doncs, el podia haver guanyat o empatat, però que ells van marcar els moments claus i per tant cada partit és diferent, no? I l'únic que podem fer és això, amb l'equip que tenim, seguir treballant per afiançar petites coses que anem canviant, que anem fent, per competir cada vegada millor. També avisa que el Noia, 7 amb 14 punts, és un equip perillós, sobretot a casa seva, i que a més està obligat a guanyar. Que la Lliga aquesta està sent molt rara, està sent molt competida, que hi ha equips que tenen molts punts i semblava que no en farien tants, i d'altres que n'havien de fer més que no els tenen. Per tant, això l'únic que em diu és que serà tot molt difícil, molt complicat, molt competit, i estan igual que nosaltres. Per tant, espero un equip també amb la necessitat imperiosa de guanyar. Juguen a casa, no podem fallar i nosaltres també no volem fallar, tot i que sapiguem de la dificultat de la pista i del rival que tenim. El Noia i el Palafrugell són els dos següents rivals d'uns llistats que el dia 14 disputen el partit d'anada dels vuitens de la Europe Cup a Barcelos. El Calafell i el Voltregà tancaran l'any pels de Folguera. El Vila-sana rebrà aquest dissabte la visita del Cuencas Mineras, que amb 0 punts és l'últim classificat de l'Hockey Lliga. Una oportunitat d'or de les vilassanenques per retrobar-se amb la victòria després de 2 partits sense aconseguir els 3 punts. L'entrenador de les locals, Jordi Capdevila, avisa, però, que pot ser un partit trampa. Suposo que ells vindran aquí a tancar-se darrere i a deixar-nos jugar, bueno, especular una miqueta amb el resultat. És d'aquests partits que pensen una mica trampa, perquè bueno, en principi hem de ser molt superiors amb elles, però si no t'entra la pilota, elles perquè sí que te'n fiquen una. Són aquests partits que poden suposar un problema, però bueno, en principi arribem bé, per tant, no hi ha cap problema per treure'l. Les vilassanenques afronten el partit en el 6è lloc de la classificació i necessiten una victòria per atansar-se a les posicions capdavanteres. Intentarem recuperar-ho. És evident que aquí a casa hem de sumar, perquè no acabem de treure els punts aquí a casa, no acabem de treure els partits i necessitem agafar una bona ratxa per tornar-nos a enllaçar doncs, en aquestes posicions. Maria Portes dubta per disputar el partit per unes molèsties que ja van fer que es perdés l'últim enfrontament. L'encontre es disputarà al Poliesportiu Municipal de Vila-sana dissabte a 8:15 del vespre. La Sala Marçà de Targa acull l'exposició Escriptors de Pedra i Ferro, una mostra d'una trentena d'autors de diversos estils i gèneres nascuts o vinculats amb la ciutat i ja morts. Són 900 anys de història que s'inicia amb Pere Ferrer, el qual escrigué en llatí i morí poc abans de néixer Ramon Llull.
Altres exponents destacats són Moixé Natan, Antoni Bonastre, Alfons Costafreda, Francisco Carrasquer, Manuel de Pedrolo o Anton Sala Cornadó, fins a arribar a Eloi Castelló, targarí que s'especialitza en traduccions de l'hongarès. També s'inclouen textos de matèries tècniques i científiques, com és el cas de Cristóbal de Boleda, metge del segle XVIII. S'ha de subratllar la presència de l'única dona escriptora, Josefina Solsona, que conreà la narrativa infantil i juvenil durant la primera meitat del segle XX. El catàleg s'arrodoneix amb un apèndix que reuneix papers escrits sobre Targa, encara que no siguin d'autors locals, com Prudenci Bertrana o Joan Brossa. L'exposició és fruit del treball de recerca de l'escriptor targarí Xavier García i forma part dels actes de commemoració dels 25 anys de la Biblioteca Comarcal.